Fem la cerimònia d'apertura d'aquest encontre del projecte FORDEM amb 7 universitats europees. És un projecte del que estem molt satisfets i satisfetes les persones que han col·laborat, equips rectorals que han col·laborat en este projecte, en la configuració d'aquest projecte. I així avui és les primeres jornades de treball per a dissenyar què és el que volem fer dins d'aquest projecte europeu que té una durada de 3 anys. Nosaltres apostem per dobles titulacions amb les 7 universitats, és cert que no pot ser les 7 alhora. Això pot facilitar moltíssim la mobilitat de l'estudiantat. Estudiants que realment podríem dir estudien en Europa, sense les traves, sense els problemes de burocràcia que avui en dia existeixen, de reconeixement de crèdits cursats, d'homologar les matèries, etc. Per tant, és algo fonamentalment dirigit a l'estudiantat, però també al professorat i al personal d'administració i serveis. És a dir, la mobilitat pot ser molt més fàcil entre totes i tots, però anem a començar a treballar en aquest àmbit. La Universitat de València és l'única universitat pública de la Comunitat Valenciana que ha entrat en un d'aquests projectes europeus. En total han concedit 17 projectes i 11 universitats espanyoles han entrat en diferents consorcis. Per tant, nosaltres estem, en la primera fila d'aquest nou projecte europeu i pensem que és un pas molt important per a la internacionalització de la Universitat de València. So we are proud to have now for 40 years this exchange and now going the next step, being University of Europe, in Europe and for Europe. Universitat de València.